de l'Eufònic jo destacaria el tema de les diferents localitzacions i com això d'alguna forma te fa com haver-te de moure en aquesta excusa i en aquesta particularitat del territori, com una gota extra que som al festival, que és que el paisatge està molt present d'alguna forma en cada desplaçament, no? I has de per força com integrar-te en el mapa del territori i acabar com coneixent què hi ha aquí, no? I com funciona una mica, crec jo, que t'aproxima molt a la nostra realitat d'alguna forma, o espero que sigui així. Jo de l'Eufònic m'emportaria que totes les actuacions, sense tenir una relació entre elles, han estat com connectades gràcies al so, perquè totes intentaven crear un espai sonor, no?, en el que introduir-nos i entendre què ens volien expressar, o d'altres com els concerts d'ahir la nit, que era més com una cosa més actual. Doncs jo crec que els dos estem molt d'acord en que l'Eufònic ha sigut un festival on han fet unes propostes musicals i de concerts molt innovatives en comparació amb la resta, perquè venim d'uns festivals on potser s'han centrat més en les coreografies o en altres propostes escèniques, i creiem també que ho han sabut integrar molt bé amb el parc natural. O sigui, hem pogut descobrir el territori alhora que descobríem nous artistes i noves propostes. El que més ens ha sorprès del Festival Eufònic ha sigut que els altres festivals han sigut més adreçats al teatre, a les arts vives, a la dansa, i en aquest cas ha sigut la música. Doncs a mi el que m'ha agradat més de l'Eufònic, que sincerament no m'ho esperava, crec que és com el seu gran fallo i la seva gran cosa bona, aquestes coses que no t'esperes, que és com la proximitat de l'artista cap al públic, que tot i que comencen tard, als artistes no els hi fa res quedar-se una estona més a parlar amb el públic i hi ha molta interacció i això trobo que és molt guai. Doncs jo penso en els gèneres, no?, de música, quanta quantitat de música hi havia, de diferents gèneres que hi havia a l'Eufònic, no? I a part d'això, penso en l'escenificació, no?, també. O sigui, està molt bé. A nivell sonor, ens ha sorprès molt. Ho buscarem a Spotify. Total. En la meva companya Núria hem estat bastant d'acord, no? Hi ha hagut com un punt en comú bastant potent. Hem trobat a faltar o mos agradaria o mos ha motivat que estigui una mica més present el nostre dialecte, d'alguna forma. De que hi ha les ganes també de fer com una curadoria i que estigui bastant enfocada en això. Doncs amb la Maria vam estar parlant sobre el festival que hauríem de programar nosaltres i vam decidir enfocar-ho tot una mica cap al tema de la música i del teatre, perquè la Maria i jo venim d'aquests orígens, perquè sempre ens ha mogut molt la música, tots dos som músics, toquem instruments i també hem estat sempre junt amb un grup de teatre amateur del poble i ens agradaria com apropar una mica més el teatre i la música a la gent que no, per així dir, no té el costum de fer ús d'aquesta cultura. Doncs jo crec que el nostre motor de cara a fer el nostre festival o la nostra proposta seria una mica, dins del nostre àmbit que nosaltres més dominem, que és el teatre, intentar impulsar aquesta figura dins de Terrassa, ja que és un art que està molt viu a Terrassa i volem intentar que vagi al pròxim nivell, no? I creiem que és una cosa que ens pot donar bé i que serà molt divertida. Nosaltres, amb el festival que estem intentant fer per Martorell, estem fent una feina d'intentar parlar amb els joves, volem fer un festival que tingui en compte la participació del poble, que se'ns doni l'opinió, i fer una cosa que mogui a la gent. O sigui, hem vist com que Martorell li costa molt tirar endavant, li costa molt com que la gent tingui aquesta part més activa, i volem fer una cosa que mogui molt tant a la part local com a nivell d'artistes, a nivell d'entitats, volem fer xarxa i volem fer alguna cosa participativa que mogui a la gent de Martorell. Udol hi ha molts de motius per començar a fer coses, però és com que ningú els troba. I realment els stalkers donen aquests motius i te'ls fa trobar directament a tu, i jo crec que un dels motius principals és que Olot està morint culturalment, tot i que la gent digui que no. Jo penso que sí. I hi ha alguna cosa, necessitem activar-ho, i bueno, clar, hi ha aquest relleu generacional, no, al final? A nosaltres ens agradaria fer una cosa molt plural, com que d'alguna forma involucrés a tot el poble. Perquè hem anat veient als diferents festivals tot això que estava fet als parcs, per exemple, o que era una mica públic, d'alguna forma és com que incorpora totes les generacions que hi ha o l'accés és més lliure. I també ens agradaria una mica fer aquesta mena de curadoria que vosaltres heu fet amb nosaltres, però amb el públic